Sí, i tant, i tant. Sí? Sí, podem començar ja? Sí? Bé, bon dia. Bon dia a tothom. Benvinguts en aquesta conversa de realitats i polítiques trans a la universitat. La veritat és que avui és un dia commemoratiu, no? Cada 17 de maig, però és un dia interessant i necessari per poder parlar a la universitat, no? del que en el fons és un discurs de drets humans, de sensibilitat, de tolerància, d'activisme, de democràcia, i per això jo voldria agrair a la Judit i al Zoe que estiguin aquí avui amb nosaltres, perquè soc conscient de que han hagut de dir que no, a moltes altres iniciatives, però els agraeixo que estiguin avui aquí per fer-nos arribar la seva vivència, que és la millor manera d'acostar-nos en aquesta sensibilització i en aquest coneixement. Abans de fer-vos una breu presentació, jo voldria també fer un agraïment a totes les persones que aquí al campus treballen per fer possible que dies com aquests i actes com aquests siguin possibles, i també en aquells grups de recerca que ens ajuden a entendre millor aquestes realitats que ens envolten, que fan part de nosaltres mateixos i que, per tant, des d'una perspectiva també científica, tenen molt a dir. Em refereixo en concret amb el grup de recerca, per exemple, de psicologia social, que en el marc d'un projecte europeu que es diu Diversity and Childhood treballen també aquestes qüestions que ens preocupen a tothom. I res, jo el que voldria era presentar-vos breument al ponent per avui, després donar-los la paraula. Són els protagonistes. Començaré per la meva dreta a presentar-vos a la Judit Joan Lluix, que és alumni de la UAB. És una investigadora i científica ara al sincrotró ALBA, doctora en biofísica per la UAB des de l'any 2000 i una activista pels drets de les persones trans. Ha participat en espais com ANFAM, així com també de diverses entitats com Crisalis, Generem i Transforma la Salut. A la meva esquerra tinc el Zoe García, que és alumne de la UAB. Es va graduar també en aquesta universitat en biologia l'any 2019 i s'ha especialitzat en gènere. És formador i activista trans a les xarxes socials, on parla d'identitats i expressions de gènere, sexualitat i relacions, entre d'altres. Doncs la paraula els hi correspon perquè estem tots convençuts, totes convençudes, de que teniu molt a dir. Moltes gràcies per ser avui aquí i a tal d'ordenar una mica la vostra intervenció, Judit, si vols comencem per tu i després tot seguit pel Zoe i obriríem un torn obert d'intervencions per tot allò que ens voleu fer arribar. Quan vulguis, Judit. Hola, moltes gràcies, Esther. Se'm sent? Sí, no? Bé. Realment és un plaer estar aquí. Jo vaig començar una mica de batalletes per començar. Vaig començar aquí la carrera de física, que llavors eren 5 anys, abans del Pla Bolonya, l'any 1989, i després vaig fer el doctorat, o sigui, aquí he passat com 10 anys, 15 anys, realment, i recordo les primeres vegades que venia per aquí, no hi havia la plaça cívica, hi havia la plaça, no plaça, era una espècie de desert que sovint estava coberta de boira. Les nits eren més fredes, hi havia més verd, evidentment hi havia més boira, i tot realment estava boirós. La gent caminava cap avall i anava una mica ella sola, no? I en realitat això era el que passava una mica. Sí que som una comunitat universitària, però és veritat que la part més interior, la part més a dins, ens la guardàvem més encara. Ha passat molt de temps des de llavors, cada cop la societat està més oberta a noves diversitats i molt en particular a les persones trans, i en aquella època va ser impossible per mi poder sortir, realment no estava preparada, no era el meu moment, va arribar molt més tard, va arribar, les coses arriben.
tard o d'hora. I bé, aquí estem, per tant, realment és un plaer. Sovint es té la idea que la universitat és un lloc a part, que és un temple del saber, etc. Bé, això a nivell de màrqueting està molt bé, sabem, ja ho coneixem, que no és així. La universitat és una activitat humana important, evidentment, transformadora, etc., però no deixa de ser humana, no? I, per tant, aquí es reprodueixen les mateixes discriminacions, les mateixes injustícies que es troba en la resta de la societat, és evident. En particular, les persones trans. Som col·leccionistes de discriminacions i de violències, això ho sabem molt bé, especialment les dones trans, per l'imaginari, per l'estigma, etc. Una mica també per masclisme, perquè no està permès pujar, entre cometes, de dona a home. Una dona que es posi una roba d'home és empoderant. En canvi, al revés no està permès. S'ha de mantenir el privilegi. En certa manera, les dones trans el que som és el testimoni que aquesta preponderància de la masculinitat no és sinó un constructe, perquè és possible viure amb una biologia, viure fins i tot en un passat, i tot i així perdre aquests privilegis que pots haver obtingut així d'entrada perquè la societat és com és. Estem apartades del món laboral, estem apartades del món familiar, social, fins i tot del desig, evidentment, no formem part del cànon, del desig visible, evidentment. El desig clandestí n'està ple, és molt fàcil tenir rotllo, només hem de mirar les pàgines de porno trans, trobarem un piló, però en canvi és evident que a nivell social estem fora del desig. La universitat, per tant, no és una illa. I la discriminació es produeix en tots els àmbits, evidentment, però a més també es produeix en tots els nivells. Des del nivell, de botellón, o sigui, de 3, 4 amics, amigues que s'ajunten i algú explica un acudit transfob i tothom riu, fins al nivell més acadèmic i també legislatiu. Està clar. Les persones trans ara mateix estem discriminades a nivell legal, en podem parlar això més tard, i fins i tot aquesta discriminació a nivell acadèmic, a nivell legal, és la més perillosa. Si ara mateix no hi ha una llei trans, i se n'han registrat 5 en els últims 5 anys, no sé si sou conscients, però això és així, si encara no tenim una llei trans, no és per les converses de botellón, és pels conclaus acadèmics i legislatius. I polítics, evidentment. Evidentment, l'acadèmia té molt a dir en les persones trans, però aquí, estic totalment d'acord amb l'Ester, però sí que aquí voldria recordar una fal·làcia que sovint s'oblida a la universitat. Perquè a la universitat són estudis especialitzats, llavors te vas recadolant sobre tu mateixa, i al final, a vegades, no et permet veure la visió més ampla. La fal·làcia que estic parlant és la fal·làcia de la frenologia. No sé si coneixeu la frenologia, però us ho explicaré igualment, encara que ho sapigueu. La frenologia era una ciència, de fet una pseudociència del segle XIX, que a partir de les mesures del cap, les dimensions, volum i tal, determinava quines races eren superiors, determinava per què estava justificada l'esclavitud, etc. Però la frenologia no només va servir per això. La frenologia també es va fer servir per justificar els canvis socials, per justificar que el volum del crani dels reis era el mateix volum que els dels súbdits i, per tant, no hi havia cap raó que justifiqués que un rei manés sobre aquells súbdits. També es va justificar l'abolició de l'esclavitud, perquè es mesurava quins eren els cranis dels nens negres si tenien educació, i es mirava els cranis dels nens negres que no tenien educació, i llavors es veia que uns eren més grans que els altres. Clar, evidentment, si tenien educació segurament menjaven més i menjaven millor, i per tant els cranis segurament podien ser més grans. Però i què? Realment, el dret a no ser esclaus de les persones racialitzades
havia de ser justificada per la frenologia? No, clarament no. Hi ha un estrat anterior, inferior, a la justificació acadèmica, a la ciència, a les ciències socials, a les ciències experimentals, evidentment a la biologia, evidentment a la psicologia, evidentment a les ciències mèdiques. Hi ha un estrat inferior. Inferior a nivell de base, superior a nivell d'abast. Evidentment són els drets humans. L'universitat té límits. L'universitat no pot fer qualsevol cosa, perquè qualsevol cosa ens porta realment a qualsevol acció. I això s'ha de tenir en compte a tot arreu, a tots els departaments, des de biologia, des de psicologia i ara també des d'humanitats. I en els departaments de gènere, per cert. Aquest és un risc que ara tenim les persones trans. Fa un segle i mig, un segle, que estem tutelades mèdicament. La biologia s'ha encarregat d'explicar-nos per què som així, com devem ser així, i llavors explicar-nos com un fenomen. En termes epidemiològics, sabeu qui és l'Antoni Trilla, el famós epidemiòleg de Catalunya, que està elaborant polítiques i tal. Aquest senyor té un article parlant de persones trans en termes epidemiològics, evidentment. Es parla de prevalència, es parla de comorbiditats, etc. La transfòbia és gratis. He posat aquest nom perquè és conegut i no se'l discutirà, d'acord? Però n'hi ha moltes, hi ha moltes persones així. En nom de la ciència es vulneren els drets humans. I això passa moltíssim amb les persones trans. En nom de la ciència s'han fet barbaritats com ara agafar estadístiques de persones trans que estaven recloses en centres de salut. Estic parlant de fa 50 anys. Quin era el resultat? Que la majoria eren esquizofrèniques, la majoria no sé què, tal. Evidentment, d'això se'n diu biaix. D'acord? O, per exemple, s'han fet estudis per avaluar si una persona era trans o no, es feien una sèrie de preguntes, com ara si volia ser florista, si vol ser militar i tal, i segons com responguis, ets dona o no ets dona. Evidentment, a mi se'm poden morir els cactus al balcó, però si cal, dic que faig créixer orquídies. Evidentment, jo mentiré i diré que vull ser florista si em donen el permís per ser dona. El fet d'assignar la identitat, els àmbits de personalitat d'una persona en funció de l'expressió o en funció dels rols és perillós. Porta això. Si no tens compte la pròpia persona i la personalitat i la identitat i simplement la determinació que té per on dirigir la seva vida, et porta a utilitzar estimadors que no tenen res a veure amb el que estaves estudiant i, en últim terme, res a veure amb els drets humans. D'acord? Per tant, soc crítica amb això. La ciència pot ser positiva si se sap situar al nivell on pertoca, que no és el superior. D'acord? Això respecte a l'oposició de la ciència. A l'hora de fer ciència, també, i quan dic ciència em refereixo a ciències socials, ciències, el que vulgueu. També hi ha un problema a l'hora de fer-la, la ciència. No l'objecte, sinó qui la fa. El 50% de les persones LGTBI en STEM, en ciències, enginyeries, matemàtiques i tecnologia, doncs estan a l'armari. Ara mateix això ho diu el Journal of Homosexuality. I estadístiques estan a l'armari. Això no és admissible. Clarament no és admissible. Una ciència que no sigui diversa és una pitjor ciència. Només cal recordar que el pressupost per estudiar els dolors de regla és 5 vegades inferior
els estudis, el pressupost que hi ha per estudiar les disfuncions erèctils. I en canvi, en una l'afecta potser 50, potser una mica menys % de la població mundial, i l'altra l'afecta més o menys un 10%. Clarament, quanta més perspectiva de gènere hi hagi i quanta més diversitat en aquest gènere hi hagi, la ciència és millor. Per tant, la ciència, tant per objecte com per subjecte, és imperfecta encara. Hem progressat molt. Jo passava per aquí en temps de la boira i em sentia molt sola. I ara estic aquí parlant a la plaça Cívica. Per tant, realment hem avançat moltíssim. Però, evidentment, encara queda molt. En particular, ara mateix, un dels grans problemes que tenim les persones trans és que estem passant d'aquesta tutela mèdica a un altre tipus de tutela, la tutela social. Ara mateix hi ha teories que ja no es fan en la Facultat de Biologia, a la Facultat de Biociències, en aquest cas, ja no es fa a la Facultat de Medicina, a la Facultat de Psicologia, sinó es fan en altres facultats. Però igualment, estan determinant, estan limitant quin és el recorregut vital que és inherent a la pròpia persona. D'acord? Ara ja sabeu que el fet trans, no en dic mai transsexualitat, mai. M'hi nego, a més, simplement perquè és una categoria psiquiàtrica. I ens hem d'inventar 10 noms nostres per cada nom que s'inventin sobre nosaltres. La clau és el discurs, la clau són les paraules. Les paraules també són una clau claríssima. Llavors, doncs, el que volia dir és que l'hem de fer aquesta tutela social que ara mateix estem patint, no té en compte aquesta base que deia, aquest substrat de drets humans encara. I això es nota molt, ara mateix en el discurs acadèmic. Els drets humans han calat en molts eixos de discriminació. Per exemple, en el cas de les persones racialitzades, cap professora de la universitat pot ser racista, o com a mínim, defensar un racisme explícit. En tot cas, s'ho callarà, per vergonya, i està bé. En canvi, hi ha altres eixos de discriminació que encara estan tolerats, són permesos, i que formen part de la discussió acadèmica. Evidentment, hi ha d'haver discussió acadèmica. Evidentment, estem a la frontera del coneixement i, evidentment, hi ha visions diferents. Però hem de tenir molt clar, com sempre, quina és la base. I la base és la que us havia dit al començament, són els drets humans. No tots els discursos valen. No val posar diferents propostes de teories de gènere si algunes d'aquestes propostes no respecten els drets fonamentals. I em refereixo a drets fonamentals concretament fins i tot amb una base jurídica. Ara mateix s'està vulnerant el nostre dret al lliure desenvolupament de la personalitat, que és el capítol número 8, l'article número 8 del Conveni de Drets Humans, d'acord? Que inclou dintre aquest lliure desenvolupament de la personalitat la identitat de gènere. I no m'entretindré a justificar si existeix o no existeix. No importa, el gènere sí que existeix. I com a persones hem de poder tenir les mateixes eines per viure en societat que les altres, també les persones trans. No m'importa d'on surt el gènere, no m'importa d'on surt la identitat de gènere, no m'importa si és genètic, no m'importa si és social, no m'importa si hi ha una base genètica que després el fet social omple, no importa. El cas és que el gènere existeix, el cas és que és una eina de relació, i si nosaltres no la podem fer servir com nosaltres volem, estem discriminades. Em remeto, doncs, als drets humans. Article número 8 de la Convenció de Drets Humans. Tenir accés al lliure desenvolupament de la personalitat. I això és tot. Això és el que volia dir així d'entrada. Ens hem de basar, hem de recordar sempre
que dintre de la llibertat acadèmica que ha d'existir, evidentment, la discrepància és lícita, no només és lícita, és bona. Hem de tenir una base, perquè si no, al final, el somni d'alguna raó pot arribar a produir alguns monstres. I aquí ho deixo. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Ens has ajudat molt a situar una part del discurs i ara, Zoe, et demanaria que ens ajudessis també des de la teva perspectiva. Vale, gràcies. Bueno, primer vull començar agraint que m'hagueu convidat. Em fa molta il·lusió ser aquí perquè jo fa un parell d'anys estava estudiant aquí i, bueno, jo he estudiat biologia. A la carrera de biologia passen moltes coses molt transfòbiques i amb molt poca perspectiva de gènere, i em sembla molt important que generem espais d'aquest tipus on no només gent que estudia més concretament el gènere, o no gent que, per exemple, està fent una carrera o un màster de gènere pugui parlar de gènere, sinó que també en puguem parlar des d'altres punts i també des de la realitat de les persones trans, que crec que és important donar espais perquè tinguem veu, i això és molt clau perquè puguem anar construint un discurs més transinclusiu. Bé, jo volia lligar una mica amb això que estava dient la companya. Jo recordo, us explicaré una anècdota que a mi en aquell moment no em va xocar tant com m'hagués xocat ara, però em va xocar prou. I és que jo estava, crec que primer o segon de carrera, i crec que era l'assignatura de fisiologia animal o una cosa així, no sé què estàvem estudiant. Estàvem parlant del cervell humà. I un professor catedràtic de la universitat va tenir el valor de dir davant de tota la classe que el cervell de les nenes, quan naixien, naixia preparat per voler jugar a nines i que el cervell del nen estava biològicament determinat per voler jugar a pilota. Jo estava primer o segon de carrera, jo era un pesolet, no sabia gaire coses de gènere, no estava gaire format. Amb els anys em vaig adonar de la magnitud d'això i el que representa que aquesta persona digués això. Perquè al final això és una persona que, més enllà d'estar fent docència en aquesta universitat, és una persona que està fent investigació, és una persona que està fent ciència i està construint el coneixement científic. El coneixement científic en la nostra societat actual, occidental, segle XXI, és en certa manera un coneixement dogmàtic. Què vull dir amb això? Doncs que al llarg de la història, fa uns anys, existia la religió com a eina dogmàtica d'introduir certs coneixements o certes idees. Si la religió deia això és així, això era així, no hi havia qüestionament possible. Amb el temps hem apartat la religió i no té aquest paper, però és cert que la ciència li ha agafat el relleu. I potser no està malament, en certa manera, perquè és un coneixement molt més conscient, molt més estudiat, no tan aleatori com ho era la religió. Però també vol dir que té una responsabilitat. Per tant, si nosaltres diem que X cosa està científicament demostrada, això es converteix en una veritat universal. I ens hem de qüestionar una mica si realment la ciència és una veritat universal, no? La perspectiva com a alumne una miqueta més recent, per cert, tot i que l'ha Judit, jo et voldria preguntar si segurament, com dius, en algunes assignatures de ciència o en alguns àmbits de ciències, per dir-ho curt, doncs la perspectiva de gènere sembla que és com més difícil d'integrar. Jo mateixa t'haig de confessar que quan vam començar amb la menció als treballs de TFG, en perspectiva de gènere, amb aquell premi, la primera reunió a la que vaig anar en aquell àmbit, en aquell moment va ser la resposta era, a veure, és que la ciència és neutra, per tant, què vols que fem en perspectiva? Això va ser la primera cosa que em vaig sentir a dir, no? Aleshores, partint d'aquest apriorisme que més o menys comença a canviar, però de manera molt, molt lentament, perquè ara ja es presenten treballs en perspectiva de gènere, tu mateix ho has dit, i per tant s'avança. Jo el que et volia demanar era si, com a estudiant, tu com diries que es podria dur a terme aquesta integració de gènere en el marc d'una assignatura qualsevol, és a dir, no fer una assignatura sobre que això no és la via, pot estar bé, però no és la via, sinó com ho faries? Més enllà dels pronoms, més enllà... Clar, jo crec que al final és com... Jo crec que pots fer ciència o pots transmetre coneixements des de molts punts, des d'on et col·loques. Llavors, per mi el primer pas, per exemple, seria que hi hagués professores trans donant classes a les facultats, perquè si jo estigués donant classes de fisiologia, com em vaig trobar jo aquell dia, òbviament no diria que els cervells estan preparats
De fet, al contrari, potser els buscaria un estudi que demostrés que els cervells de les persones quan neixen són absolutament iguals i que no té res a veure amb els genitals que tinguin o amb el sexe que se'ls assigna al naixement, no? Llavors, jo crec que hi ha molts passos, no? Si tenim, tot i que potser ja no tindrem totes les professores trans, no? Vull dir, per proporció no passarà, però si les professores o professors estan formades en tema trans, un cop estiguin transmetent aquest coneixement o estiguin generant aquest coneixement, ho estaran fent des d'aquesta òptica, ho estaran fent amb aquestes ulleres, no? Quan ens posem les ulleres del feminisme, transmetem el coneixement i fem totes les coses de la nostra vida des d'aquesta perspectiva. Doncs si ens posem les ulleres trans també ho farem així. Què vull dir? Mira, jo poso un exemple. La meva mare és professora de cicles formatius i dona cursos de sanitat, i en sanitat han d'explicar anatomia humana. Doncs vam estar revisant tots els seus PowerPoints i tot el seu material, i ara quan parla dels cossos o quan parla de genitals, doncs quan parla d'un penis no parla de genitals masculins o no parla d'homes, i quan parla de vulves no parla de genitals femenins o de dones, i de fet hem afegit també els genitals intersexuals, que és una cosa que està absolutament invisibilitzada i existeix. Llavors, aquesta classe és 10 vegades més transinclusiva que ho era fa 2 anys, abans que féssim aquesta revisió, i ens va costar 10 minuts de feina. Un altre exemple, meva mare, us poso aquest exemple perquè jo el tinc molt a tocar, no? Cada any amb el seu alumnat preparen una formació sobre el tema trans. I totes les alumnes que surten d'allà, que són persones que treballen en ambulàncies concretament, entenen que quan atenen una nova persona, a més de preguntar-li el nom i si saben quin dia viu, com a protocol, no? Se'ls pregunta els pronoms també. És molt senzill. Ja tenim la meitat de la gent que està treballant en ambulàncies a Vic sap que ha de preguntar els pronoms a una nova persona. Això és transformador. O sigui que hem convertit la meitat de la flota d'ambulàncies de Vic en flota d'ambulàncies transinclusives. I això ho ha fet una sola persona, amb molta voluntat. Una, i jo fent formacions, 2. És molt fàcil, tenim les eines molt a l'abast. Si tenim el coneixement, si sabem fer les coses des de la perspectiva trans, si tenim la perspectiva trans integrada perquè ens hem format prou, tot allò que surti per la nostra boca, tot el coneixement que generem, tots els estudis que fem, els farem des d'aquesta perspectiva. Llavors jo crec que la base és la formació, el coneixement, que tothom tingui aquestes eines perquè pugui transmetre el coneixement des d'aquesta perspectiva transinclusiva. Doncs moltes gràcies per donar-nos aquests exemples. T'haig de dir, però, que la Facultat de Ciències té una sort. Hem de comptar amb una degana que s'ho creu molt, que treballa molt, i segurament la teva vivència avui o fa uns quants anys hagués estat diferent. Per tant, aprofito per saludar-la, que la tenim allà, però bé, la veritat és que ella treballa molt des d'aquesta perspectiva i és una gran sort poder comptar amb ella al capdamunt d'una facultat de ciències amb totes les implicacions que això té. Doncs més preguntes o algun matís que voleu fer-los arribar, perquè han estat 2 testimonis, 2 xerrades molt incentivadores, molt riques, molt propositives, no? Doncs bé, jo aprofito per agrair-vos una vegada més que esteu avui aquí, però sobretot per la feina que feu, perquè ens cal gent com vosaltres que amb el vostre testimoni, com tu deies, no? Parlant i des del coneixement ens ajudeu a fer transformació, i la transformació a la universitat és important, importantíssima. Nosaltres, com a membre de l'equip de govern, ens ho creiem, esperem poder assolir les fites que ens hem anat posant i bé, comptem amb la complicitat i el suport de tots vosaltres. Agrair a tothom que ha pogut estar avui aquí i que ha fet possible aquest acte i bé, felicitats per un dia de reivindicació. La veritat és que haver d'escollir un dia de reivindicació no sempre és un dia... Sempre és, com tu dius, pots fer-ne la lectura de quelcom negatiu, perquè si et cal un dia per reivindicar vol dir que aquesta realitat no es produeix, però bé, donant-li la volta i sent resilients és un dia en el qual podem expressem i que utilitzem per sensibilitzar encara amb més força aquesta realitat. Per tant, des d'aquesta perspectiva positiva i perspectiva, gràcies a tothom per estar avui aquí.
Gràcies. Gràcies.